sóc la Mili. Hola, sóc el Pere. Hola, sóc en Sergi. Avui comencem el programa amb unes imatges inèdites. Un programa molt divertit. Un programa força participatiu. Un programa de... De què era el programa? D'allò, d'allò que parlàvem abans. Ah, ja està. De màgia. Ara som màgia. Exacte. I necessitem que vosaltres col·laboreu. Manera de participar al programa, molt senzill, podeu trucar al telèfon 788 70 62 o bé envia un sobre amb una carta al carrer Gàlia. D'això, si de cas ja us trucaríem, eh? Comencem! L'escenari ideal per a una concentració d'automòbils amb història. Provenients de Rubí, els vehicles d'època van accedir al pati d'entrada del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Després de provocar petits embussos a la Rambla, tots els cotxes van quedar exposats al recinte. Eren vehicles de marques amb història, com Volkswagen, Seat o Citroën. Precisament un Citroën és aquest model que veuen. Es tracta de l'automòbil més antic de la concentració. Anys enrere, no era massa normal que el Barça guanyés una competició. Mireu amb quina alegria desfermada es celebrava la victòria de la Copa del Rei pels carrers de Terrassa. On anem ara, senyor Royes? El barri de l'antic poble de Sant Pere es va llevar diumenge amb els preparatius d'una gran celebració. El casament vuitcentista, que se celebra cada 5 anys, intenta recrear tots els aspectes d'un casament tradicional català del segle passat. Sempre que és possible, també s'intenta que la parella es casi realment aquest dia. La festa va continuar amb la lectura per part dels nuvis d'un text en homenatge a la gent gran del barri i amb el ball de gitanes. Hola, sóc Mariona Huguet. Vaig entrar a la tele l'any 1992. Vaig estar treballant uns quants anys fent de tot, des de redacció, producció, presentació... I he passat del que és el món de la comunicació als mitjans de comunicació al món de la comunicació a les empreses, el que es diu comunicació empresarial. Hola, molt bona tarda i benvinguts a una nova edició del Galileu 236. Com cada dimecres, ja és habitual que plantegem un tema per debatre i avui hem pensat que seria interessant convidar... L'any 1992, recordo, devia ser a principis d'estiu, i la programació de la tele, a part dels informatius, hi havia una fantàstica carta d'ajust amb anuncis i això, i hi havia una pantalla fixa. Busquem presentadors. I allò típic amb els amics, va, presenta't, va, no sé què, tal, tal. I bueno, jo al final, doncs mira, no tinc res a perdre. I estem aquí una altra vegada. Un dia més, aquí, al Galileu 236. I avui som divendres i s'acaba la setmana. Ah, ho dius, Mariona, com si s'hagués d'acabar el món. Només s'ha acabat la setmana, no passa res. No tenia cap mena d'experiència. I vaig començar a compaginar el que era treballar a la tele amb els estudis de la Universitat de Periodisme. Ara el que hauríem de fer és, com sempre, us avançarem els espais que tindrem aquí al Galileu 236. Així és, i ara, pels més menuts de la casa i els no tan menuts... I això era el magazín, que bàsicament la qüestió era coordinar el contingut amb la productora i després preparar les entrevistes i fer les entrevistes. Després vaig fer també els informatius, a redacció. Benvinguts de nou. Havíem d'aprendre molt. Pensa que, esclar, que la majoria dels que entràvem allà no en teníem ni idea. I, a més, compaginar-ho amb els estudis realment és una escola super vàlida i que dona la dinàmica que potser la universitat tristament no pot donar, no? Ara el Tele Avui fa la seva pausa habitual. Després tornarem a més notícies. El que més recordo de la tele són les festes majors de Terrassa. Del 4 al 9 de juliol, Festa Major de Terrassa. Fèiem un directe o semidirecte, diguem-ho així, que consistia en gravar uns 10 minuts l'acte que et toqués,
però fer com una gravació com si fos en directe. Aquí de sobte apareixia una figura de la tele, que acostumava a anar bastant suada, i et demanava la cinta. Agafava la cinta i marxava corrents cap a la tele i allà hi havia un presentador que estava plantat com ara nosaltres davant d'una càmera fixa amb un company que estava a la realització i donava pas a la cinta i això era el programa semidirecte que era... En total s'han recollit 1.300.000 pessetes, diners que serviran per financiar els projectes que té aquesta. Però sí, el feeling aquell de, va, que el pilot que s'encengui i el, va, ostres, un altre programa fent, no? I ostres, i les converses que pots tenir amb els convidats o el fet de presentar-te amb una càmera i veure que la gent l'espantes però a la vegada que vols sortir, com aconsegueixes doncs, que la gent t'expliqui coses. Això és xulo i és divertit. El seu preu és una meravella. De 14 a 16 milions de pessetes. Les facilitats de pagament, un relax. Vostè ha de conèixer aquest conjunt residencial de 20 cases i 8 apartaments de 170 fins a 220 metres quadrats de superfície, equipats amb tennis, piscina i jardí privat i a només 100 metres. Vols dir que aquesta casa és de Terrassa? Totes aquestes característiques les hi posem nosaltres. Vostès, la il·lusió feta realitat a Platja d'Aro. Ah, Platja d'Aro, ja deia jo. Vinga, va, un concurs. Aviam si sabeu quina és la cançó que estan tocant. Vale. Una miqueta més ens... Estàvem tan emocionats escoltant la cançó que ja no ens en recordàvem. Ens passem tot el programa escoltant la cançó. Els teníem de dir que només en teníem de tocar un trosset. Deixonses, digues. Marta. Sembla que és Campanitas de Lugar. Campanitas de Lugar? Campanitas de Lugar. De quin lugar són les campanites? I jo que pensava que era cada dia al dematí. Ara sí que m'has deixat fumut, perquè... Jo diria que no ho és, per això. No? No. Esteu d'acord que és aquesta? No, no és aquesta. Ah, veus? Ja deia jo. Què t'ha passat, Jaume? És que no sé quin és aquest títol. T'he fet una cançó, mira, com n'hi ha tantes. Soc la Vanessa Hernández, vaig començar a treballar a Canal Terrassa el 1998 quan va començar les emissions de la ràdio municipal que llavors teníem integrat la redacció de tele i ràdio. Al cap d'un any vaig passar a presentar els informatius de TVT i vaig durar aproximadament un any i mig. Actualment m'he passat a l'altra banda i soc la cap de premsa i comunicació de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès. Vaig venir el 98 perquè em vaig assabentar que començava la ràdio municipal, era un projecte nou, una ràdio que començava amb ganes i d'una emissora municipal. Llavors la redacció estava integrada, hi havia la ràdio i la tele juntes i fèiem tele i ràdio i al cap d'un any ja va haver-hi canvis a la tele i em van proposar presentar els informatius i vaig dir que sí. Hola, molt bona nit. La lluita contra la pobresa i l'abolició de l'esclavitud són algunes de les batalles que du a terme actualment la ONG Mans Unides. Hi havia treballat en una altra tele local, m'agrada molt perquè permet explicar moltes coses amb les imatges i tenia ganes de provar-ho. Davant de càmera havia fet alguna coseta, però no havia presentat mai un informatiu. Pensava que professionalment per mi era un repte. De forma breu a l'actualitat de Terrassa. Els portaveus de l'Ajuntament tractaran dilluns el tema de les pòlisses d'assegurances dels regidors. D'aquesta manera... Me'n recordo d'anar a moltes rodes de premsa, això sí, perquè la informació local també està farcida. Rodes de premsa de la SACOT... Bueno, Terrassa era i és un puntal econòmic a la comarca i l'actualitat donava per molt, i molta cultura també, moltes coses culturals. Terrassa destina el 0,7% del pressupost a projectes solidaris, és a dir, uns 60 milions de pessetes. Festes majors jo crec que a tots els municipis i a Terrassa també és el punt àlgid de la ciutadania però també dels mitjans de comunicació locals. És quan més hores hi aboques, quan els recursos humans i materials més hi poses sobre la taula i jo crec que les festes majors les suàvem però les disfrutàvem. TVT o Canal Terrassa llavors però encara ara
és una, bueno, la gent és un professional de la, de la, de la seva professió i llavors des del càmera, el realitzador, és a dir, el producte, me'n recordo que llavors fèiem un magazín a la tarda i tenia una altíssima qualitat, és a dir, comparable a qualsevol magazín d'una tele nacional amb els mitjans que teníem llavors, però era un magazín diari de tarda, cosa que en una emissora local és quasi impensable. Nosaltres en fèiem, fèiem uns informatius diaris. Es feia molta producció i d'altíssima qualitat i la gent era molt professional, sí, sí. A partir d'avui els productes, sobretot de la roba, de l'equipament, de la llar, es poden trobar entre un 10 i un 50% més barats. Anècdota, anècdota, segur que n'hi ha moltes, però la memòria al final flaqueja. Però algun embarbussament d'aquells de riure una mica, sí, perquè com he dit, l'alcalde era el Manel Royes i me'n recordo d'haver començat una... un informatiu dient l'alcalde de Terrassa m'enrotlles i llavors ja no vam poder continuar de cap manera, però aquesta va ser bona, va ser bona. Que a mi m'agrada molt Nino Bravo, sóc un fan d'ell com tants espanyols, no? Ja hi ha 50 aniversari i jo pensava, doncs, jo també volia fer un duo amb ell, vaig anar a la casa de discos i, home, fem un duo amb Nino Bravo. I diu, home, Robert, tu no et coneix gent, i, home, si ho fa la Paloma Sant Basili o ho fa tanta gent, dic, home, jo... Com que no volien, dic, doncs faria alguna cosa. I el que, algo que he fet és cantar cançons de Nino Bravo en català. Per això era el motiu, doncs, per fer alguna cosa diferent, per cantar una cançó d'ell. Doncs ara tindrem oportunitat d'escoltar-lo. Robert, jo et brindo de nou a tots els nostres telespectadors, que en són forces. Atenció, perquè per primera vegada i última, Nino Bravo en català. Et donarà l'explicació. Com ho fa per tocar tants instruments amb un piano? Ara entenc per què no el volien. Jo et seré sempre fidel, doncs per mi jo vull en flor aquest clavell de la teva pell. Bravo, Robert! Ai, senyor. Fins una altra ocasió, molt bona nit. Bona nit. Fins aquí aquest programa especial a TVT. A reveure. I ximpum! Moltíssimes felicitats. Espero que siguin més de 30 anys, eh? I que puguem gaudir-la d'una bona tele. Moltes felicitats. Felicitats, no? Moltes felicitats. Bueno, moltes felicitats al Canal Terrassa pels seus 30 anys. Per molts, molts anys, per molts anys. I aviam si la feu més clara, la televisió. I més... com se'n diu? Plural. Plural. Moltes felicitats, Canal Terrassa, pels 30 anys. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Bueno, per molts anys, eh? Felicitat. I que duri molt. Felicitats. Per molts anys. I que per molts anys us puguem veure, perquè ho feu molt bé. Moltes felicitats. Que sea mucho más. Que duri tota la vida. Pues moltes felicitats. Sí que a vegades sí que ve el Canal de Terrassa i està molt bé. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Pues moltes felicitats i que continuï molts anys més. I després de les felicitacions, marxem. Fins a la setmana que ve.